És el torn ara del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent, la senyora Maria Sirvent. Bon dia. Novament, tota la nostra solidaritat, recolzament i escalf amb aquelles que pateixen i han patit la brutalitat policial, el braç executor de l'Estat desbocat contra la societat civil, la repressió violenta i desfermada de l'aparell de l'Estat contra qualsevol procés d'organització social i col·lectiva. 1.500 ferits des de l'1 d'octubre, escoles assaltades, 140 webs tancades, agressions policials a periodistes, preses polítiques, persones exiliades, llaços arrencats, guerra bruta, violència institucional i prevaricació judicial. Davant d'això, Ciutadans, lluny de condemnar la violència, demana que es condecorin i siguin recompensats tots els policies que van colpejar, humiliar i agredir el nostre poble. La seva reacció, premiar la brutalitat policial, premiar la impunitat. Això és el que provoca divisió social. Això és el que impedeix la convivència, igual que ho fan les 140 agressions feixistes que hem patit en els últims mesos als Països Catalans. Les hem patit amb el silenci còmplice de les institucions. Encara no els hem sentit condemnar la violència i la resolució absolutòria de les 6 joves neonazis de Valladolid. La divisió i la fractura social prové d'una societat absolutament partida per la pobresa, on la lògica del benefici, on els interessos del mercat són el centre de les polítiques, en la que els desnonaments i la corrupció són realitats que gaudeixen d'absoluta impunitat, en la que pagar el deute a la banca és molt més important que els drets fonamentals de les persones. Senyora Arrimadas, exemples concrets. Ciutadans no va recolzar la llei contra l'abús bancari, es va posicionar en contra de la llei d'impostos als bancs i no va recolzar la creació d'un impost sobre els béns de luxe. Suposo que aquestes són les coses que li preocupen a la gent. Qui provoca fractura social són els que ataquen l'escola pública catalana i el model d'immersió lingüística que garanteix la igualtat d'oportunitats i la inclusió social de tots i totes les catalanes, de totes les catalanes, senyora Arrimadas. Vostès, que fan veure que estan tan preocupats per la sanitat pública, són els mateixos que es van posicionar a favor de retirar la targeta sanitària a les persones migrades que pateixen el racisme institucional. El que provoca fractura social és una reforma laboral que facilita els acomiadaments i que permet canviar les condicions de les treballadores i precaritzar les condicions laborals. Vostès, com ja ha dit la senyora Albiach, defensen el contracte únic, acomiadament sense causa, indemnitzacions absolutament ridícules. El que provoca també fractura social són uns serveis públics absolutament insuficients que no són capaços de sostenir la vida i que traslladen aquesta responsabilitat a les dones. Recordem que Ciutadans no va recolzar la llei de protecció de les municipalitzacions. Parin ja de mentir a la gent. Prou de mentides. I si algú ha de dimitir, són els que governen donant suport a governs. Són els que governen i els que donen suport a governs que donen l'esquena a la comunitat, que donen l'esquena als drets i les necessitats de les classes populars i que governen per corruptes i per banquers. I no, tots els ciutadans no som iguals davant la llei, perquè la llei no és igual davant de tots. Són vostès els que voten dia sí i dia no els que han de sortir de la presó.
Rodríguez Galindo, condemnat a 80 anys per l'assassinat de la Seizabala. Només en va complir 4. Els dos guàrdies civils condemnats pels fets materials, Dorado Villalobos i Bayo Leal, van rebre una pensió vitalícia abans de ser expulsats. José Barrionuevo Rafael Vera, el darrer ingrés a presó per la sentència del segrest de Segundo Marella en la trama dels Gals. Havien de complir 10 anys de presó. Van complir 10 hores. 226 polítics condemnats per corrupció i indultats entre el 2000 i el 2010. 226 polítics condemnats per corrupció i indultats entre el 2000 i el 2010. Urdangarín i Torres en llibertat. Millet no ha passat més de 13 jorns a la garjola per un fur estimat de 35 milions d'euros. Josep Lluís Núñez en compleix 38 de 780. De la Rosa va abandonar la presó després d'estar-s'hi 22 dies. N'havia de complir 600. Guillem Agulló. L'assassí va complir només 4 anys de presó. El 2001 es presentava en una llista neonazi. El proper 14 d'abril es compliran 25 anys del seu assassinat. Ni oblit ni perdó. I és que, senyora Arrimadas, la impunitat la determina la classe. En paraules de Hannah Arendt, els codis de conducta, de càstig i de repressió que s'apliquen a la societat mai no afecten els delictes de les elites. Senyora Girvent, sisplau. Protegides, d'acord, senyor president, protegides per un circuit operatiu de poder anomenat impunitat. I per últim, en paraules d'Òscar Romero, assassinat pel terrorisme d'estat al Salvador, la justícia és com la serpiente, solo muerde a los descalzos. Gràcies, senyora Sirvent.